La Diputació des de fa anys eh, té la biomassa com un combustible de futur, un combustible local que té moltes avantatges i que la Diputació, quan va fer aquest plantejament, que ara anem continuant, doncs plantejava en els ajuntaments eh, el fet de fer projectes i plantejar projectes que després s'executessin. Hores d'ara no només hi ha els projectes, sinó que ja contribuirem a l'execució d'aquests projectes en alguns municipis i això afavoreix que aquesta implantació doncs, es pugui anar fent per tota la demarcació de Barcelona. A part de ser una energia més neta, és una energia que és més barata i animem a tots els ajuntaments a que, més enllà de que tinguin bosc o no tinguin bosc en el seu terme, bosc públic, al Berguedà, per exemple, hi ha molt bosc públic, a la resta de la província de Barcelona el 95% del bosc és privat, per tant, han d'arribar a acords amb els propietaris, però amb aquesta aposta el que poden aconseguir és que, a part d'una energia més neta i més barata, doncs, generar una activitat econòmica i la proximitat els hi permet eh, reduir els efectes del canvi climàtic. Si ara teníem uns objectius com a pobles i municipis per la sostenibilitat el 2020 amb una reducció del 20%, ara ja hi ha els nous reptes 2030 per aconseguir un 40% de mitigació de la, de, de la contaminació i de l'emissió de CO2 a l'atmosfera. Per tant, ara mateix hi ha 130 instal·lacions municipals arreu de la província de Barcelona i el que es tracta és que n'hi hagi més i que la gent hi aposti no només en aquells llocs que hi hagi, insisteixo, bosc públic, sinó també per arribar a acords amb els propietaris privats per la gestió del seu de les seves finques i per la millora i la mitigació de les opcions que hi hagi incendis forestals.